Salvar una vida. Aquest és l'objectiu de la Federació d'Amposta d'Associacions de Veïns, que estrena el documental Prou. El vídeo compta amb el testimoni de diversos professionals d'emergències i familiars de víctimes. Els protagonistes expliquen en primera persona l'atenció al lloc dels fets i com s'afronta posteriorment el dolor i el dol. En paral·lel a les mobilitzacions que organitzen periòdicament la plataforma veïnal, vol donar un pas més i conscienciar la ciutadania. Per això, la projecció del documental inclourà un col·loqui amb els protagonistes. Perquè nosaltres ens hem donat compte que hi ha molta gent que això ho té callat. Us estava dient un familiar dins del documental, i ho podreu veure, que és que a casa seva això ha quedat completament enterrat. O sigui, no es vol parlar del tema, perquè quan hi ha un accident d'aquestes magnituds, quan t'han arrencat una vida, a casa no vols treure el tema. I possiblement de vegades fa falta poder treure el tema, encara que sigui molt dur, perquè aquella ferida, que és impossible que pugui cicatrisar, però que per lo menos se pugui aliviar. El documental Prou es presentarà divendres a tarda a Alcanar i es projectarà properament a diverses localitats sebrenques. Precisament aquesta setmana, la plataforma veïnal encetarà negociacions amb la Generalitat Valenciana per aconseguir l'alliberament de l'AP7. Conscient, orientat i... El documental s'ha presentat en una roda de premsa en la que s'ha parlat també de l'accident que ha tingut lloc aquest cap de setmana, on 7 persones han perdut la vida en un xoc entre dos vehicles a Pont de Molins, a l'Alt Empordà. Recordem que el sinistre, que ha passat amb tan sols 2 setmanes de diferència del greu accident de Freginals, s'ha produït a la Nacional 2. Via on Foment i Generalitat van acordar prohibir el trànsit pesant i desviar-lo per l'autopista amb bonificacions. Els veïns d'Amposta han recordat que, tal com s'ha vist amb aquest accident del cap de setmana, la mesura no és una solució vàlida, atès que no redueix la sinistralitat.